forse al finale da pattinaggi artisti non torni da visita mi mandava també che era sentimentale i già festeggiava e rappresentavamo a Spagna a Solimpiada divern del Canadà abans de sortir tu em vas dir te casaries amb jo i vaig contestar avui mos casar si guanyem si medalla d'or i si trobem la màxima velocitat que et fas a l'aire amb una força increïble i tinc de teure tallat et vaig morta i ja vaig alerta veient una curva oberta i a fantasia i teixent només amb una mà fas una gràcia de bateria a sa punta dels patins sona un redoble de bateria i veiem com t'hi discutim en enjurats que creuen mirades crec que els ha agradat veiem una xura d'estàtua final mirant tot sol i el dient i a l'anar els locutors repassen que Rússia va treure un 9,5 els favorits eren suets i tenien just un 9,75 si tens les taules i tots mos posen un 10 vens cap a jo amb braços i flores i me trepitges un peu li demanam a un jutge de pista si mos vol casar és en directe i on t'avisen a tots els inconvenients en un despòdio amb sa medalla mos donem sa mà sentem pels micros així com mos casen i dins sa tele i jo mos besar que som els que som també el poble.